intentando volver a conectar. Amigues i amics, en uns instants donarà començament la crida de les falles de Cullera 2017. Nos preguem que si feu ús dels mòbils, no entreu els flaixos durant el videomàquin.
El patrimoni és l'herència dels nostres avantpassats. El llegat que deixem a les generacions futures. El patrimoni pertany a tots els pobles, a totes les persones. Tradició, cultura, passió, color, gastronomia, alegria, música, política, germanor, unió, esforç, treball. Volem compartir amb tot el món el nostre tresor més universal, les falles. L'èxit de tots, la grandesa d'un poble. Units som capaços de fer coses increïbles. Les falles, patrimoni immaterial de la humanitat.
Coge esto, no muevas. De vez en cuando das aquí, ¿vale? Para que no se bloquee. Vale. Que si se bloquea, ¿qué pasa? Nada, no pasa nada, pero lo que intenta que no se bloquee, no de siempre, da de vez en cuando. Pero cuidado donde das. Cuidado no de salir en medio, porque eso es la... Ya. Està fent mal. Pega-li perquè faci cosa. Esta festa és la festa més machista que hi ha. I després d'este espectacle màgic de llum, música i colors, ara és el moment d'escoltar a les nostres representants, a les falleres majors de les 15 comissions de Cullera, que estaran acompanyades a la balconada central de la Casa Consistorial per les seues respectives falleres majors infantils i els presidents infantils. Començarem per la falla més jove i seguirem fins a la més antiga. Bona nit, falleres i fallers, veïns i veïnes. Un any més ens trobem ací per donar inici a la nostra festa més màgica. L'indret no pot ser més perfecte, el cor de Cullera. Un cor que ja batega a un sol ritme, el ritme de la millor festa del món. Ens reunim per proclamar que ja s'acosta el mes de març i que en pocs dies Cullera quedarà impregnada de llums, colors, monuments, de danses, música i d'històries que ens recorden d'on venim i ens reafirmen com allò que som. En el que hem aconseguit que la nostra festa siga proclamada Patrimoni Immaterial de la Humanitat, farem honor a la nostra tradició com sols els fallers sabem i procurarem que des del nostre vell poble se'ns escolte per tots els racons. En aquesta crida volem que tots, veïns, veïnes, faelles, fallers, tots units, tots celebrem les falles, celebrem units com mai hem estat, tota una germanor. Este crit que ens uneix demostrarà que les falles són molt més que festa. Som unió, diversió i passió. I no importa qui som i ni d'on venim, sinó el que podem arribar a ser. Volem ser la veu que proclame per tot arreu la nostra festa, des del barri del Raval fins al Far. Recorrerem els carrers demostrant el que suposa per a nosaltres aquesta festa. Cullera és un poble amb història i nosaltres som història viva i estem demostrant que any rere any nosaltres continuarem fent història. Hi ha moltíssimes coses que fer i vosaltres ho aconseguireu.
Al llarg dels segles hem superat obstacles i hem renascut de les nostres cendres. Hem tret la força del més profund del nostre esperit perquè som un poble valent i decidit. La primavera ja s'apropa i amb ella s'encén la flama que distingeix el nostre poble. Un poble amb un ric passat, amb una llengua viva i amb una història que escrivim dia a dia ben orgullosos. Cullera ha sigut, és i serà cresol de pensaments, d'idees i de generacions que abracen ben fort la cultura del nostre passat, passat que mai no es podrà oblidar gràcies al nostre imparable esforç. Per això, amb un treball col·lectiu i l'empenta necessària, nosaltres, els fallers i les falleres, farem que Cullera mantinga la flama de la valenciania sense ara, que brilla amb força i seguirà fent-ho en el futur. I quan els nostres xiquets i xiquetes es facin grans i entenguen que la vida està feta d'històries, podran gaudir llegint-les per poder seguir escrivint la dolça i bella partitura de la festa fallera. Ja queda poc per obrir-los les portes del poble a tots els visitants i que coneguen la part més entranyable del nostre llegat cultural. Amb aquest acte volem donar-los la benvinguda i que puguen estimar les falles tant com ho fem nosaltres. Perquè assisten els fallers per acollir a tots aquells que vulguin veure la Cullera més bonica i viure la Cullera fallera que lluita cada dia per nous reptes i nous somnis. Així doncs, falleres i fallers, llancem amb seguretat i valentia el nostre crit més alt per tal de proclamar la nostra festa amb orgull i que tota la Mediterrània i el món sencer ens escolten amb força i que sàpiguen que ja estem en falles! Bona nit, falles de Cullera! Bona nit! Per fi ens trobem així, després d'un any de treball i lluita per les nostres falles. Fallers, falleres, ciutadans de Cullera, és hora que demostrem a tots que aquest treball de tot l'any. És l'hora que iscam al carrer, que plantem els nostres monuments, tirem els nostres coets, la nostra música, les nostres platges, la nostra tradició. És hora de que tot el poble i tot el món sàpiga per què som patrimoni immaterial de la humanitat. Que orgullosa estic del meu poble, que orgullosa estic de tots vosaltres. Sé que desbordeu un sentiment faller, doncs vosaltres teniu que demostrar per què som patrimoni immaterial de la humanitat. Una vegada més, entre tots farem les falles de Cullera molt grans! Visca les falles de Cullera! President d'Ajuntament de Cullera, alcalde, falleres, fallers, bona nit a tots.
Una volta més heu demostrat les Falles que sou el col·lectiu més important d'este poble. Sou molt especials perquè dediqueu en cos i en ànima a la cultura popular d'este poble. Per tant, simplement vull agrair-vos el vostre treball i el vostre recolzament dia a dia a les Falles. Jo estic pagat, orgullós i satisfet de ser el vostre regidor. Simplement dir-vos que estic meravellat d'estar amb tots vosaltres, amb persones tan meravelloses i tan especials. Dir-vos que sou meravellosos tots, que les Falles de Cullera estan així. Falten poc més de 20 dies per a caure els monuments al carrer, encén ja l'olor de la pólvora, de les Falles. Simplement vos desitjo de tot cor que passeu unes molt bones Falles del 2017. Perquè les Falles són la millor festa del món. Bona nit, fallers, bona nit, falleres, bona nit a tot el poble de Cullera. Bona nit. En este acte avui, així com a alcalde, vaig a donar-li a les falleres majors i als presidents les claus de totes les cases de la ciutat per a que les obriguen d'alegria, d'il·lusió, de pólvora, per a que diguem ben fort al món que Cullera és un poble que viu les Falles de manera gran, que som un poble que construïm ponts i que no construïm murs. I això és gràcies també al que feu cadascuna de les comissions falleres de Cullera. Avui ja s'ha dit tot i crec que només ens queda que tots bategem com un sol cor, que tots units, totes les comissions falleres i tots els ciutadans de Cullera, en una sola veu, tots a una veu, cantem l'himne de la nostra comunitat. Visca les Falles de Cullera! Visca Cullera i visca València!